Hola a tothom, avui des de Sant Climent i amb l'Isidre Sierra. Què tal, Isidre? Com estàs? Bon dia, Josep Maria, i benvingut a Sant Climent de Llobregat. Moltes gràcies. L'Isidre és economista, és professor universitari, alcalde de Sant Climent del Llobregat, vicepresident de l'àrea metropolitana de Barcelona i l'home encara té temps de ser bomber voluntari. Escolta'm, Isidre, però com és l'autèntic Isidre? Doncs home, t'asseguro jo que un pancaire. Amb tot aquest càrrecs que comentes, doncs el que faig és treballar moltíssimes hores i tenir una família i una parella que m'acompanya des de fa molts anys que ajudem i ho fem en equip. Confessa'ns el teu gran defecte i la teva millor virtut. Doncs home, el defecte seria treballar 24 hores i a vegades no dedicar més temps a la família, als amics, però jo crec que aquest defecte és un defecte bo. I una virtut és honestedat, transparència i sobretot treballar. Un pancaire, soc fill de paleta immigrant d'Andalusia, que es va casar amb una catalana i hem fet una família aixecant, amb la qual això ho portes als gens. Fa 10 anys que ets alcalde de Sant Climent. De quin projecte et sents més satisfet? Doncs quan vaig entrar d'alcalde, la situació econòmica de l'Ajuntament era molt complicada. S'havia gastat més del que s'ingressava, o sigui, s'havia estirat més el braç que la màniga, i la veritat és que recuperar econòmicament l'Ajuntament, el poble, sense retallar serveis bàsics i essencials, és del que em sento més content. Però, sobretot, ajudar la ciutadania i que el teixit cultural i associacionista tiri endavant un poble. El poble el fem entre tots. Creus que per fer política és important començar des de l'Ajuntament, des dels municipis, des de la política del quilòmetre zero? Doncs home, jo et diria que és com el Barça. Ara no queda molt bé parlar del Barça, però és com la Masia. Jo crec que treballar des dels ajuntaments, que quan tu vas a treballar, els veïns i les veïnes t'aturen per explicar-te els seus problemes, per explicar-te les seves necessitats. Doncs aquest és un dels fets més importants que hi ha per aprendre com pots ser útil per la ciutadania. I jo crec que ser polític és donar-li utilitat als veïns i veïnes perquè millorin la seva vida. És fonamental. I és fàcil fer política des del Baix Llobregat? Doncs és tan fàcil o tan difícil com qualsevol altra comarca, com qualsevol altre territori. Estem en plena pandèmia, jo crec que el Baix Llobregat està patint molt, el sector industrial està patint, hem de treballar per reforçar el sector industrial i hem de treballar perquè el millor ajut per la ciutadania és un treball, amb la qual cosa apostar pels emprenedors, apostar pel teixit econòmic i industrial és fonamental i amb la qual cosa el Baix Llobregat és com totes les comarques, amb necessitats i amb projectes que poden tirar endavant tot un país, amb la qual cosa és molt il·lusionant treballar al Baix Llobregat. Per què vols ser diputat al Parlament de Catalunya? Doncs per portar el municipalisme al Parlament. O sigui, jo crec que la veu dels regidors, dels alcaldes i alcaldesses, dels veïns, que tu has tastat, que tu has provat amb el dia a dia, és important per donar un altre caire als parlamentaris de ser propers. I tenim un gran exemple. El nostre president Puigdemont, és alcalde de Girona. Jo sempre, a vegades, quan puc parlar, tinc la sort de poder parlar amb ell una estoneta, sempre li dic que ser alcalde de Catalunya és un bon exemple i una bona filosofia. Quina és la teva aportació concreta que creus que pots fer al grup parlamentari de Junts per Catalunya? Jo crec que l'expertesa amb el món municipal, l'expertesa amb les finances, hem de crear o, per exemple, reglamentar una nova llei d'hisendes locals. Els municipis no estan ben finançats i si volem donar un bon servei públic, pensem que hem de donar-li de recursos, dotar-lo de recursos i pensar en una llei que pensi en les grans ciutats i també en els municipis petits, els municipis amb pocs habitants. Catalunya és diversa, amb la qual cosa hem de donar-li d'una llei amb recursos que estigui definida i que sigui suficient per uns serveis de qualitat. Penseu que els serveis públics ens han de donar aquell servei que la independència, que la República Catalana necessitem i demanem. Ara li demanarem a l'Isidre que es mulli una mica. Quins són els teus candidats o candidates en aquestes primàries? Home, Josep Maria, doncs mira, no és difícil. Tenim un gran equip de Junts, amb la qual cosa tenim un potencial dones i homes per acompanyar a Laura Borràs amb un clar estil feminista i de treball. No m'escaparé, jo et diria que tenim noms com Elsa Artadi, com a dones Meritxell Budó, Lourdes Ciuró, Anna R, és espectacular per dir-les de la província de Barcelona, però és igual, entre els homes, Damià Calvet, Alonso Cuevillas, el Josep Rius, jo què sé, des del David Saldoni del Territori, Gerard Figueres, tenim
una sèrie d'homes i dones apostant perquè Junts sigui el que ens permeti arribar a la independència, que ens pugui fer una república, i una república on tothom sigui benvingut i tothom estigui orgullós de viure i de sentir-se català. Escolta'm, Isidre, un dubte que tinc per acabar. Quines són les millors cireres del món? No, home, no, això no m'ho pots preguntar, Josep Maria. Bueno, ara que no ens escolta ningú, ni ens escolten de Torrelles, ni de Santa Coloma, ni del Papiol, les millors cireres són les de Sant Climent, són les autèntiques. Jo sempre ho dic, hem de provar les cireres de Sant Climent. Ara no podem fer-ho. Ara, com a molt, podem provar una miqueta de licor de carècia de cirera. I quan podem tastar aquestes cireres? Al maig. Al maig són quan surten les millors cireres. Doncs si et sembla, al maig quedem tots aquí a Sant Climent de Llobregat. Gràcies, Isidre. Aquí us esperem i penseu sobretot que Junts ha de ser l'eina que aconsegueixi el país, que aconsegueixi ser i fer de Catalunya un país on viure millor.